Bon dia a totes. És una alegria i un orgull estar aquí amb vosaltres. Em presento, sóc Aluc, sóc regidor des de fa 8 anys a l'Ajuntament de Cardedeu i membre del Secretariat Nacional. Primer de tot, agrair-vos que hagueu fet un forat a l'agenda, que estigueu aquí avui, aquestes trobades municipalistes. Per nosaltres són, sens dubte, espais necessaris per compartir i sobretot també per carregar piles pels mesos que ens venen. Amb aquest acte donem el tret de sortida de la precampanya de les municipals. Després d'un treball intens, d'uns mesos intensos de treball, hem estat per tot el territori amb un país en marxa, hem estat fent debats territorialitzats arreu dels països catalans per preparar-nos políticament, tècnicament i per també activar i engrescar la militància. Avui, doncs, volíem presentar-vos una part d'aquesta feina que hem estat fent durant aquest temps, agrair aquí, sobretot, tota la gent que ha estat treballant fins a dia d'avui i també la gent que ha estat treballant per fer aquest acte possible, la gent de Cassoni, tota l'estructura nacional de la CUP. I avui us volíem presentar una part d'aquesta feina, que són aquests cartells bonics que teniu aquí, que els haureu d'encartellar molt. Bé, doncs esperem que decorin els carrers i places dels nostres pobles i ciutats. El nostre lema, el lema de gent que lluita és el que cal, és molt més que un lema, és un propòsit, és una guia. És un lema que surt d'un poema de Miquel Martí i Pol que diu «Plors i laments, de què serveixen? Gent que lluita és el que cal». I això és el que volem explicar, això és el que volem transmetre i que entronca perfectament amb el que és la proposta política municipalista que hem estat treballant fins al dia d'avui. Tot i trobar-nos en un context complicat i advers, on donaria per molts plors i molts laments, però nosaltres hem decidit que no estem per això, nosaltres hem decidit que doncs, emplaçar-nos, no? Hem estat tot aquest temps, durant tot un any, fent debats, un procés de debat en el qual han participat 750 persones de tots els països catalans, on hem fet una lectura compartida del context. Disculpeu, que fa molt de fred. Hem avaluat la feina feta i hem elaborat una proposta política municipalista que ens serveix de marc, que ens serveix de guia per intervenir al carrer i a les institucions. I avui, finalment, un programa marc farcit de bones pràctiques i de propostes per desenvolupar. De tot això, de tota aquesta experiència, volem parlar avui i tenim la companya regidora de Tarragona, la Eva, que ens explicarà doncs, aquesta experiència. Endavant, Eva. Bé, gràcies, Hug. Bé, avui hem vingut a reivindicar-nos, a situar-nos com l'alternativa que representa la unitat popular dins de les institucions. I la CUP és que venim de lluny, perquè ja fa 20 anys l'esquerra independentista va apostar per fer de les institucions municipals un nou front de lluita i per també construir des d'aquí els països catalans. I algunes molt abans, quan el 1979, algunes lluites veïnals, obreres, confluïen en candidatures que compartien una aposta nacional i social. I també regidores coordinades abans, quan el 1986 naixia l'Assemblea Municipal de l'Esquerra Independentista. Des del 2003, però, lluites veïnals, ecologistes i socials de cada vegada més municipis es presenten sota una proposta política coordinada a través de la CUP. Candidatures que fins a arribar al dia d'avui hem portat la veu del sense veu a les institucions municipals. Candidatures que hem confrontat amb transparència l'opacitat i la corrupció. I hem obert els ajuntaments recuperant espais de participació directa. Noves formes de fer política que han servit per evidenciar i demostrar com existeix la voluntat de les elites d'allunyar el poder del poble, buidant les institucions municipals de recursos i també de competències. Tenim anys d'experiència tensant els mateixos límits de la institució, posant l'Ajuntament al servei de la majoria de la població, al servei de garantir drets, com a Vilanova i la Geltrú impulsant el padró universal, o com quan a Bellpuig i Tàrrega dignifiquem
els treballs feminitzats, posant els municipis en la lluita per el futur del planeta, incentivant alternatives al model agroalimentari a Navàs o impulsant el porta a porta a Corbera de Llobregat. Però també tenim anys d'experiència de lluites compartides, que ens han permès anar més enllà dels límits de la institució. Amb el moviment feminista, lluitant per garantir un avortament gratuït i universal arreu del país, amb petites grans victòries com a Manresa des de l'oposició, acompanyant a les veïnes a desconnectar de l'oligopoli elèctric i també als ajuntaments per acabar la connivència amb l'IBEX 35, com hem fet els Guiamets, o compartint els anhels del poble català, Arenys de Munt acompanyant les consultes. Són anys de construir alternatives municipalistes, des dels casals i ateneus, col·lectius feministes, ecologistes, i anys de construir un projecte nacional, defensant la memòria d'Estellers a Burjassot i de les Roges del Molinar a Mallorca. Anys de lluita contra els estats demofòbics que ens volen aniquilar com a poble, donant suport a l'escola de Canet de Mar i a l'Ajuntament d'Elna davant dels atacs al català. I són anys de compromisos ferms contra la repressió. Sí, la que pateix el moviment independentista, el feminista, l'antifeixista, el moviment per l'habitatge i el jovent combatiu. I desenes de les nostres regidores, que per posar els ajuntaments o la cara a favor de la lluita, estan sent perseguides i reprimides, com a Reus, que acumulen diverses causes, com a Navarcles, Berga, Verges, Ruy de Villes i tantes altres encausades. I perseguint el moviment independentista. O a casa meva, a Tarragona, juntament amb Manresa i Calders, encausades per ser fermes davant del compromís feminista. Lluitar per la justícia, independentment de la legalitat, com aquí a Sant Cugat, defensant el dret a l'habitatge. Lluitar per la sobirania, independentment de la correlació de forces, com a Terrassa, impulsant la gestió pública de l'aigua. O utilitzant qualsevol excusa per a construir comunitat, com a Sallent durant la Fumera, les eleccions o l'Ateneu. Hem estat alternativa a les institucions i hem demostrat que ho podem ser més enllà d'aquestes, que és així, perquè avui dia és el que cal. Molt bé. Doncs, com us deia abans, tota aquesta experiència que també ens ha explicat l'Eva, l'hem posat en comú, l'hem debatut, l'hem avaluat i ens hem fet una pregunta, que és com aquesta experiència ens ajuda a bastir unitat popular i com aquesta experiència ens ajuda en l'estratègia de l'alliberament nacional, social i de gènere dels Països Catalans. Per respondre a aquesta pregunta, doncs, hem recorregut 16 territoris, des de les comarques del País Valencià fins al Pirineu, des de Mallorca fins a Ponent, amb militants de les candidatures, amb militants i organitzacions de l'esquerra independentista, amb el moviment popular, i hem treballat per actualitzar aquesta proposta política. Amb el convenciment que hi ha alternativa, amb el convenciment que cal perseverar i que cal anar-hi tants cops com faci falta. D'aquests aprenentatges fets, n'extraiem algunes conclusions. Una de les conclusions és que ens calen propostes territorialitzades que vagin més enllà del localisme. És necessari per donar resposta als reptes que tenim davant, és necessari per proposar un model de país que és el nostre, un model de país que no és el d'ells. En aquestes trobades i en aquests debats que hem anat fet, ens hem compromès les unes amb les altres, ens hem compromès amb aquest projecte col·lectiu que és la candidatura d'Unitat Popular, també amb compromisos feministes i antiracistes, que han de superar les polítiques parcials i transversalitzar l'antiracisme i el feminisme, compromisos ecologistes per garantir un futur digne a les generacions que han de venir i un compromís de classe per disputar els poders econòmics especulatius, els béns i recursos que són necessaris per una vida digna i que volem posar a disposició de la majoria d'aquest país, de la classe treballadora. Ens han posat un conflicte sobre la taula
i hem pres partit. Tenim molt clar de quina banda estem. Estem de part dels bons. I el que volem fer és construir comunitats fortes contra l'individualisme, contra el feixisme, volem construir sobiranies contra el capitalisme global i per fer-ho hem de debatre. Hem de debatre perquè necessitem tota la intel·ligència, ens hem de trobar perquè necessitem tot l'entusiasme i hem de presentar candidatures arrelades perquè necessitem tota la força. Ara us deixo amb les companyes Bernat i Adriana, són candidates per la Seu. I per Barcelona, això serà un subidón. Serà un subidón perquè he anat escoltant i us posem un, us llancem un vídeo que no sé, sortirà per aquestes pantalles. Costi el que costi, el nostre compromís és lluitar, perquè el nostre compromís és guanyar, i això no ho diem de manera banal. Som conscients, molt conscients de les dificultats que això comporta, de com el capitalisme cada cop ens aïlla més, de la precarietat que caracteritza les nostres militàncies i les nostres vides. Tot això ho sabem, però també coneixem i ho coneixem molt bé les nostres potencialitats. Sabem que tenim cada dia, de manera incansable, a veïnes organitzades parant desnonaments. Tenim escoles populars, creant comunitats fortes, que són la punta de llança per combatre l'extrema dreta. Tenim a col·lectius feministes, creant organització als Països Catalans. I tenim a les treballadores organitzades per aturar cada macroprojecte, aturant les ampliacions del Port de València, dels aeroports de Barcelona i de Palma. Tenim les comarques de la Costera i la Plana en peu de guerra contra els macroparcs solars. I tenim les companyes del camp lluitant contra el turisme de masses, atacant directament allò que simbolitza el hard rock. I tenim veïnes que fa 30 anys que són exemple de lluita aturant el quart cinturó. I a part de tot això que no és poc, tenim organització. Som moltes les que tenim, som i creiem amb l'esquerra independentista. L'Anna Gabriel deia a l'acte de clausura de l'escola d'estiu que l'esquerra independentista és un tresor per estrany, un tresor per quasi inexistent a Europa. I és que som moltes les que ens hem conjurat per treballar unides per un mateix objectiu. Venen temps complexes, s'intensificarà la crisi econòmica i s'intensificarà la crisi ambiental, que són la mateixa crisi. I és ara quan es fa més evident que mai la incompatibilitat entre la defensa dels beneficis d'uns pocs i la garantia pels drets de totes. Per això el que necessitem és gent que lluiti. En aquests moments, l'únic que veiem als governs autonòmics dels Països Catalans és tot el contrari, gent aferrada a la poltrona, Esquerra, Compromís i Més, de la mà del PSOE, s'han empassat totes les propostes de la patronal. Hem vist com Foment apunta i Aragonès dispara. De què serveix mantenir-se el poder fent els pressupostos de la patronal? De què serveix empassar-se el hard rock i el quart cinturó? De què serveix mantenir-se el poder si acceptes el monocultiu turístic al Pirineu i a Mallorca? En moments de crisi com l'actual,
Quan el vell món és mort i el nou triga a aparèixer, deia Gramsci que en aquests moments és quan sorgeixen els monstres, perquè la por, l'aïllament i la incertesa és terreny abonat pel feixisme. Per això necessitem pobles i barris amb comunitats fortes. Hem de trencar el taulell de joc del feixisme, no jugar a fer por, no anar a buscar el vot útil. No ens podem resignar a gestionar la cantonada esquerra del seu taulell. Cal arriscar-se, cal que impugnem directament el marc de l'extrema dreta, garantint el padró per totes les veïnes, no retrocedint ni un mil·límetre. Volem parlar de seguretat? Parlem de seguretat. De la seguretat de tenir un plat a taula, una llar garantida, la seguretat de viure bé, la seguretat de tenir tots els drets garantits. I és que, de què serveix la retòrica si a la mínima amenaça del feixisme cedim? El moviment feminista ho ha deixat clar. Davant de cada atac, davant l'onada reaccionària, més feminisme i no anar retirant programes d'educació sexoafectiva. Sense por i de cara. Seguim avançant, perquè retrocedir mai és una opció. Necessitem persones que posin les institucions al servei dels nostres objectius i principis, els de la comunitat i del nostre projecte polític, i no gent que els oblidi quan entra a la institució i es posi al servei dels de sempre. Necessitem relleus i no aferrar-nos a la poltrona. Necessitem compromís, convicció i responsabilitat, perquè nosaltres som l'alternativa al seu futur de gris i decadència. I la millor garantia és que entrem amb força, que hi hagi gent a les institucions que sabem que aniran fins al final. Volem gent com l'Adriana a l'Ajuntament de Barcelona. L'Adriana és un exemple innegable de compromís i de lluita, que fa anys que va decidir no optar pel camí fàcil i la responsabilitat és això, no delegar, no mirar cap a una altra banda, sinó arremangar-se, posar-se al fang i comprometre's amb el feminisme, amb els països catalans i amb la nostra classe. En moments d'incertesa, ella va decidir organitzar-se arran, va decidir lluitar. Com han fet tantes i tantes i tantes altres joves arran, al CPC i als moviments populars, joves que s'exposen, que dediquen cos i ànima a la militància, costi el que costi. I quan colpeja la repressió, cal respondre. Companyes de Ponent, Júlia, Genís, Dúnia, Oriol, Nerea, Guillem. I com deia, companyes de Ponent, en aquests moments durs, tingueu ben clar que el vostre moviment respondrem amb contundència. Davant d'un estat que persegueix a la gent que lluita, a les feministes de Manresa i Sant Cugat, a les que aturen desnonaments, davant de les detencions de la Policia Nacional, necessitem més solidaritat, més lluita i gent a les institucions compromesa amb aquesta. Davant dels intents de l'Estat i la Generalitat i les elites econòmiques de trinxar el territori i posar-lo al servei del capital, necessitem més plataformes com Stop Jocs Olímpics i més regidores com el Bernat amb un compromís ferm per un Pirineu viu i la seu futur. Les promeses de les quatre revolucions d'Esquerra Republicana a Catalunya, les promeses de canvi al País Valencià i Mallorca, no es poden dur a terme sense confrontar amb les elites i l'estat de les autonomies. La resta és vendre fum. Sense confrontar les elites, el que veiem és com aquests canvis i aquestes revolucions s'han convertit en submissions i claudicacions, s'han convertit en casinos, avions, creuers i ciment. S'han convertit en ser bons alumnes de Madrid, vassalls que faciliten lleis del plurilingüisme i del 25%, que ens condemnen com a poble.
els Comuns i Podemos, que s'han amagat tantes vegades darrere la unitat de l'independentisme, darrere l'excusa de la unitat d'independentisme, ara què? Ara que són la crossa del govern de la patronal, ara què diuen? Molt de soroll per no fer res, molt de soroll per maquillar, que ni a l'Estat ni a Barcelona han marcat una agenda diferent a la de la patronal. Els emplacem a rectificar, sí, els emplacem a rectificar. Els emplacem a abandonar pressupostos en què no paren d'empassar-se gripaus com la llei Mordassa, l'ampliació de l'aeroport, el quart cinturó, el Hard Rock i tantes altres. Els emplacem a deixar d'intercanviar cromos en què sempre perd la gent. I en definitiva, cada cop és més clar, necessitem una CUP forta, perquè la nova sociovergència del PSC i Esquerra són els governs preferits de la patronal, perquè necessitem una CUP forta perquè no entri el feixisme i per trencar el taulell de joc que ens imposen, perquè com deia el Bernat, nosaltres volem construir la seguretat de viure bé. Necessitem candidatures que entrin amb força, candidatures i regidores compromeses amb la transformació, més enllà dels municipis i més enllà de les institucions. Necessitem, també com deia Luc, construir alternatives territorialitzades, guanyar sobirania i enfortir les comunitats en contra de l'individualisme. Alternatives territorials a les grans conurbacions. Per això, per exemple, necessitem entrar en força a Barcelona i a Palma amb regidores compromeses a aturar l'ampliació de ports i aeroports i confrontar amb aquest model turístic. I que no ens prenguin per ingenus, perquè no som ingenus. Sabem molt bé a què ens enfrontem. Els tenim les mides preses i sabem que existeix una alternativa que guanyarà. Ells tenen la patronal, el govern de l'Estat i la claudicació per mantenir-se al poder. Nosaltres, en canvi, tenim gent com l'Eva, que ha estat confrontant contra el Hard Rock per mantenir el territori, per un camp amb feines dignes i un futur esperançador. No veia l'Eva. El futur que ens ofereixen ja el coneixem. Totxo i autopista, col·lapse i fum. En canvi, nosaltres què tenim? Tenim les lluites històriques com la del Vallès, com que, per exemple, Luc de Cardedeu coneix molt bé. 30 anys resistint i plantant cara a governs de tots els colors, protegint el territori i la vida de la gent del Vallès en peu de guerra contra el quart cinturó. Ells tenen els interessos dels rics, els seus capritxos irreals i les seves obsessions passades de voltes. I nosaltres tenim el Bernat, que ha plantat cara contra els Jocs Olímpics d'hivern. Hola, Bernat. El tenim diverses vegades. Però gent com el Bernat, que han plantat cara als Jocs Olímpics d'hivern, no? Un projecte que s'ha demostrat absolutament absurd. Gent com el Bernat que construeix un Pirineu viu i per la seva gent. És això al que ens referim quan diem que venim a formar part de l'alternativa, que formem part d'una alternativa. Una alternativa a mans d'història, que pren formes diverses arreu i que cada vegada pren més sentit. Una alternativa que ens construeix amb totes aquelles que s'organitzen, que participen a Ateneus i a Casals, que participen a les cooperatives del poble, que participen a la lluita per la sanitat i l'educació públiques, que participen per aturar el Hard Rock, el Quart Cinturó, l'ampliació del Prat, el Logis Penedès, la MAT i tots aquells macroprojectes que trinxen el nostre territori. Altres van claudicant i cauen les caretes. I nosaltres, mentrestant, seguim construint comunitats fortes que aquest maig inundaran els ajuntaments de propostes, de lluites i de compromís per garantir unes vides dignes i segures. Som i serem les que conjuntament amb el moviment popular defensem un futur per les persones i el planeta. Som les úniques que entrem a les institucions deslligades d'interessos amb les elites i coherents en revertir el canvi climàtic, defensar drets i condicions de vida dignes. La revolucionària sabem que només hi ha una manera de transformar la societat, en clau feminista, antiracista, ecologista i al servei de les classes treballadores i populars. I aquesta manera és lluitant, és construint barri a barri, poble a poble, contra poder, és construint països catalans.
Hi ha alternativa. Hi ha alternativa a qui es ven el país a trossos, hi ha alternativa a qui claudica les pressions de l'extrema dreta, hi ha alternativa a qui s'aferra a la poltrona obeint dòcilment a la patronal, i aquesta alternativa es diu CUP. I aquesta alternativa tornarà amb força als ajuntaments de tot el país. Perquè quan les coses van mal dades, gent que lluiti és el que cal. Bueno. Vull que les canes que pentin e parlen, quantes històries guarda este cabet, guarda secrets.